Estava un dia molt gris, el dia a la tarda, però no nevava. Fins que a la sortida de la missa ja vam venir tot el camí amb flocs de neu que anaven caient pel camí. Bueno, vam fer la broma, mira, demà estarà blanc, tal, vam estar fent broma. I aquella nit estava a casa de la meva nòvia, que vaig sortir de casa de la meva nòvia i començava a nevar. Ens en vam anar normalment cap a casa i aquella nit crec que ningú va sortir de casa. Quan em vaig llevar el dia de Nadal, doncs ja vaig sentir com, no crits, però sí signes d'admiració, coses que passaven, alguna cosa estava passant. I quan vam obrir les finestres, doncs vaig veure una nevada impressionant. Hi havia neu per parar un tren. Saps el que passa? Que va ser de sobte, això de la nevada. I clar, va agafar la gent, quan va sortir de casa, molts no podien obrir la porta perquè hi havia quasi més de mig metre de neu. El meu pare, que venia de muntanya, es va lligar uns sacs a les cames, com si fos unes botes, perquè en aquell temps no hi havia coses preparades per anar a la neu, i a més aquí no nevava amb aquesta intensitat. I vam poder sortir per les escales, que vam anar de fer camí, però ja la neu ens arribava a la cintura. Hi havia neu amb abundància. Y cuando intenté salir a la calle, no pude. Me quedé espantada, digo, ¿qué ha pasado aquí? Subo arriba, muchachos, que no podemos salir a la calle. ¿Por qué? Digo, porque hay una nevada que me llega a la cintura. Imposible, Ana, que nos quieres tomar el pelo, que no son los santos inocentes. Digo, bueno, tú mismo, le digo a mi marido, Sara, ayudarme a salir y tengo que ir a ver al niño. Cuando bajaron, pues se quedaron, como yo, pasmados. Mi marido tuvo que salir, ir arrastrando la nieve para yo poder llegar a ver a mi hijo. L'espectacle era bestial, no se m'oblidarà a la vida. La primera neu que es va treure va ser la que hi havia sobre els terrats de les cases, perquè era la més perillosa, i després la de les aceres dels carrers perquè la gent com a mínim pogués circular. La primera cosa que es va fer és agafar el que teníem a mà, pales i el que teníem per fer camí. Llavors obrir les voreres de les aceres, anar fent camí perquè la gent pogués passar. I tothom allà traient neu i ajudant a l'altre. La gent caminava per les voreres amb trinxeres que es havia fet, però per sobre la neu estava verge, com aquell que diu, no hi havia trepitjades, perquè cada vegada que trepitjaves t'enfonsaves. Allò va provocar molts problemes, perquè, clar, problemes de mobilitat. És a dir, totes les comunicacions es van tallar, les carreteres estaven plenes de neu, no podien circular cotxes ni busos, els trens aturats. La meva mare va trigar 2 hores i pico de Sant Andreu aquí, caminant, i el meu germà anava endavant fent pas primer. O sigui que d'això hi havia gent que tenia que sortir, perquè per lo que fos, no? I va tenir que marxar així i anar pas a pas, pas a pas. No hi havia altre remei. Yo tuve que ir a la Plaza Cataluña andando con mi hermano y mi primo en busca de leche para mi hijo, porque no encontré por todo Moncada ni por todo el camino. Y llegamos hasta la Plaza Cataluña a encontrar la leche. Fuimos andando y volvimos andando los 3, hasta llegar a mi casa con la leche que necesitava mi niño. Va quedar tot aïllat i de sobte no t'agrada que nevi per Nadal perquè dius, mira, sembla que els arbres una mica nevats fa bonic i tot, no? Però això va ser massa gros. Tot estava totalment col·lapsat i això va durar diversos dies, no va ser només un dia. I hi ha gent que depenia del tren que va tardar quasi 4 o 5 dies a tornar a casa, ben bé. Ens vam quedar amb el menjar, cadascú a casa seva. Sí, perquè familiars que volien vindre amb el tren o amb cotxe era impossible circular, sí. Hi ha gent que van tenir fills en aquells dies i com que abans es tenien els fills a casa, doncs era més problemàtic anar sense llum. I esclar, tot amb espelmes i coses d'aquestes. Va ser, ara rius, però d'aquell moment seria patètic, la veritat és aquesta.
Frosty the snowman was a jolly happy soul, with a corncob pipe and a button nose and eyes made out of coal. Després de la riada, la nevada poder va ser una mica d'alegria. Dintre de les dificultats que hi havia va ser una mica d'alegria per tothom, per grans i petits que van disfrutar amb la neu, no? There must have been some magic in that old silk hat they found. Sobretot pels nanos la nevada va ser una cosa molt festiva, perquè vam estar dies i dies jugant a la neu i va ser molt, en aquest aspecte, molt divertit, molt divertit. Jo, la veritat, encara estava una mica xico, estava soltera i estava només per divertir-me, no? I això de la neu quasi a molts ens va fer gràcia i et divertia. Quan vam sortir a caminar, la visió que veiem era com una postal de Nadal. Veies tots els arbres nevats, les teulades de les cases nevades, tots els camins plens de neu. I era realment com una postal. So he said, let's run and we'll have some fun now before I melt away. Decidimos hacer un muñeco de nieve. Cada uno hacía su gracia. Nos encantaba hacerlo porque eso era una novedad. Aquello... hasta mi niño pequeño me lo llevó mi madre para que lo viera y él no entendía todavía. Estábamos toda la familia, hoy no estamos. Aquel fue el recuerdo que ahora mismo tengo en la mente más bonito. Mai havia nevat amb tanta intensitat, almenys del que recordo jo. Ni havia nevat ni ha nevat després amb aquesta intensitat. La nevada fue una cosa que te sorprendió de momento, pero luego después la disfrutaste. La riada fue muy malo y seguiste, y aún se sigue padeciendo entonces, lo de entonces. Y la nieve no, la nieve fue fabulosa. Es bonito y tendría que ocurrir otra vez. I'll be back again someday.